Seguim amb Pol Estrada de Rap Ràdio. Sí, bona tarda, consellera. Diumenge el conseller Jaume Duch va anunciar la creació d'una unitat pilot amb 5 persones i de 3 anys de durada per ajudar els ajuntaments a gestionar els fons europeus, a demanar els fons europeus de gestió directa. Podeu concretar quin serà el desplegament del calendari, amb quins criteris es prioritzaran els municipis escollits i quins són els objectius mesurables per mesurar, diguem-ne, el funcionament d'aquesta unitat pilot d'aquí 3 anys. Moltes gràcies. Sí, efectivament aquesta és una iniciativa del conseller Duch molt esperada per al món local, per als ajuntaments. Primer, per donar més capacitat als ajuntaments efectivament a captar aquests fons europeus. Tinc una data que posa en relleu que hi ha un recorregut de millora aquí important. Avui només el 3% dels fons directes de la comissió arriben als ajuntaments catalans, especialment arriba als més grans en tot cas, però només un 3% d'aquests fons. Per tant, és del tot necessari, primer, perquè la ciutadania es senti més vinculada al projecte europeu, però sobretot perquè aquests ajuntaments, sobretot els més petits i mitjans, tinguin la capacitat de gestionar aquests expedients, que a vegades són complexes. Com vostè deia, comença a funcionar des de l'anunci, funcionarà durant 3 anys, el cost d'aquest programa és de 818.000 euros i es treballarà, no només els ajuntaments podran contactar, sinó que des del departament es desplegarà aquesta informació a tot el territori per fer-la arribar i per tant tots els ajuntaments que així ho vulguin i desitgin podran rebre aquesta atenció i aquest acompanyament, que no és només d'assessorar, sinó que també és d'ajudar a redactar i a presentar tots aquests projectes europeus. Per tant, no és només assessoria, sinó és acompanyament en la redacció i en la presentació d'aquests projectes.